Ja hem arribat a Casablanca. De moment, la ciutat que menys ens agrada, No té res a veure amb la resta del Marroc. Que ens mullem? Ara veurem com travessem aquí sense semàfor. Com puguem. Xènia? Travessem com podem. Aquest para, aquest no. Aquest sí. Ara anem a travessar l'altre costat. A veure... Mira. A veure... Aquest para... Mira, entrem al foco. Què et sembla? Mira. Ens n'anem amb taxi a la Gran Mesquita. Quina super mesquita, L'única maca de tot el país. Què és? Xènia! Mira! Quina passada, Digues hola a la càmera. Hola! És l'últim dia al Avui no he Marroc. volgut fer la migdiada. Digo, explica-ho. Mira el mar, mira quanta aigua. Està molt picat. Adéu, carinyo. Adéu. Adéu. I aquí ens despedim del nostre viatge pel Marroc. Han sigut 22 dies que hem recorregut tot el Marroc, 2.500 quilòmetres, amb aquest trasto. Que vol sortir de Butxet. I ha sigut impressionant, ens ha agradat tot molt, el menjar, tot el que hem vist, la gent, i res del que ens havien dit. La gent condueix molt bé, les carreteres superbones, la gent amable. I, bueno, no ens han posat cap multa. No ens han posat cap multa, que n'hi havia molts, perquè la gent avisa quan s'acosta un radar. I bueno, suposo que poder algun dia tornarem. De moment no ho tenim als plans, però ja ho hem vist tot, o quasi tot. Poder fer una escapada a Gadir. Doncs aquí diem adeu al viatge. Adeu.